L'empresa de publicitat Over Marketings, relacionada amb el cas Gürtel, es va encarregar de les campanyes del Partit Popular quan Jaume Matas es postulava a president de Balears. El diari IB Digital ha trobat la primera relació amb Mallorca del cas, que es quita ja 6 comunitats autònomes. Avui s'obre finalment el secret de gran part del sumari del cas Gürtel. Over Marketing ha estat contractada en nombroses ocasions pel Partit Popular arreu d'Espanya. Moltes d'elles, segons denuncien els grups de l'oposició a Madrid, amb contractes fantasma. L'empresa, des de 2008, no té seu a Balears, però fa anys fou responsable de campanyes milionàries. El famós llapis vermell es donà a la majoria absoluta a Balears el 2003. Posteriorment, el lema Funciona va encapçalar la campanya de Matas de 2007. Miquel Ramis era en aquella època el cap de comunicació del partit. Home partit, de financiació irregular, res de res. Que va presentar unes factures per la feina que havia fet i des del partit, pues, lògicament, varen comptabilitzar aquestes factures, els varen mandar en tota la comptabilitat cap a Madrid, se varen auditar les comptes, se varen sometre al Tribunal de Comptes i a partir d'aquí, pau i després glòria, vull dir, irregularitat, cap ni una. Com recorda el diari digital, l'empresa va ser també responsable d'algunes campanyes del govern de Matas. El llavors conseller d'Economia, Lluís Ramis d'Aireflor, va reconèixer al Parlament que s'atorgaren contractes per valor d'1,26 milions d'euros durant els anys 2003 al 2007.